Al Telegrafies d'avui vam assistir a la projecció del diaporama De donde no se vuelve, del fotògraf Alberto García Alix. un any més tornem al Comunicados, el Congrés Internacional al voltant de les xarxes socials. Pepe Marín ens presenta la Campus Jam. Investigadors de la UPB treballen per detectar acústicament les tortugues marines utilitzant un sonar d'escombratge lateral. Esta setmana coneixem a Maite Sebastià. Esta setmana al nostre campus hem pogut gaudir d'altra sessió del cicle de pel·lícules audiovisuals i diaporames titulat No me sigas, organitzat per Fotospai Gandia. Camino cegado contra un sol poniente. Sobre mi cabeza, una tupida red de araña recorta el cielo. El programa conté exemples representatius que reuneixen una formulació estètica evocadora i un fort compromís, amb treballs procedents de diversos fotògrafs i que fan referència a la història, la cultura i la forma d'expressió de la imatge com mitjà de comunicació. Bueno, és projecció de pel·lícules audiovisuals, totes al voltant de la fotografia, i anirem ensenyant setmana sí, setmana no, tots els dimecres, bueno, dimecres sí, dimecres no, a les 7:30, pel·lícules o diaporames audiovisuals de diferents fotògrafs que utilitzen aquest mitjà per expressar-se. El cicle, que pren el seu títol d'un diaporama del fotògraf Alberto García Alix, consisteix en la projecció de la pel·lícula i a continuació un debat entre tots els assistents. El seu diaporama, De donde no se vuelve, ens condueix a un viatge entre el present i el passat de la seva obra i, per tant, de la seva pròpia biografia. Són un tipus de projeccions que no és molt comú veure no només a la universitat, sinó en altres llocs, i jo crec que és molt interessant conèixer aquestes formes d'expressió perquè potser algú li pugui convidar a crear o a investigar més en aquests àmbits. Podrem gaudir de la resta de projeccions en les pròximes setmanes a la sala de conferències 1 i 4 del campus de Gandia de la UPB. El 19 i 20 de febrer es va celebrar la 5ª edició del Congrés Comunicados al campus de Gandia, tot un referent per a estudiants i professionals del sector de la comunicació i la publicitat. Comunicados surge hace 5 años como idea de aprender todos, incluidos profesores, sobre el tema de redes sociales, todo lo que estaba surgiendo en ese momento que empezaba la evolución y no teníamos ni idea, pues era una manera de traer gente para aprender sobre el tema. Com a novetat en esta edició, el Congrés ha tornat internacional gràcies a la participació de ponents llatinoamericans. Durant els 2 dies es van realitzar ponències i tallers de la mà de diferents personalitats relacionades amb les xarxes socials, com Alejandro Piscitelli, Carmela Ríos o Moderna de Pueblo. Doncs parlaré del projecte de Moderna de Poble i de com ha influenciat les redes socials al seu creixement, que jo crec que és la part més representativa del meu cas, de com passar d'algú que tenia bastantes poques possibilitats de tenir èxit a les llibreries, com aconseguir que en tingués gràcies a fer-ne promoció a través de les redes i al final que el personatge d'internet es mengés el personatge del paper. El congrés va tornar a ser un èxit a les xarxes socials, arribant a convertir-se de nou en trending topic.
Es verdad que también desde el año que fuimos, creo que hace un par de años que fuimos ya Trending Topic por la mañana, no nos lo marcamos, no lo hablamos como objetivo, pero efectivamente es el objetivo, ¿no? Y de hecho ayer, el primer día del Congreso, cuando nos dijeron que ya éramos Trending Topic a las 11 y pico, bueno, pues es como decir, lo hemos conseguido, ¿no? No es por ser Trending Topic, sino porque efectivamente ves que tenemos una repercusión y que lo que están diciendo los ponentes que traemos interesa, ¿no? Que es lo que realmente queremos, porque si no interesa la gente no retuitea. Tant el públic com els conferenciants van disfrutar d'esta quinta edició que ha resultat ser una de les millors. Esperem que l'any que ve es mantinga amb la mateixa energia i il·lusió. La Càtedra d'Innovació del campus de Gandia pretén estimular la innovació i l'emprenedoria a la nostra comarca. L'actuació es centra en dotar als alumnes del campus de ferramentes fonamentals per a una futura búsqueda de treball. La iniciativa Campus Jam básicamente lo que hace es estimular a que los alumnos, nuestros estudiantes o nuestros jóvenes de la comarca que quieran participar e integrarse con nosotros puedan escribir de una forma cómoda, fácil, divertida, líneas en sus currículums. Els alumnes inscrits en aquesta iniciativa han d'afrontar uns reptes proposats per les empreses participants. A més, responsables d'aquestes mateixes empreses fan xerrades per als alumnes interessats. La iniciativa donde invitamos a los empresarios se llama Un Café en el Campus, que es un formato distendido que hacemos en la cafetería tomando café, donde nuestros estudiantes pues simplemente escuchan las experiencias del empresario. Y otra cosa que hacemos muy importante es el estímulo del emprendimiento. Y bueno, pues este conjunto de recursos que ponemos a la disposición de nuestros estudiantes y de los jóvenes de la comarca es el Campus Jam y le hemos dado forma de concurso, ¿vale? Es decir, se suman puntos por hacer cosas. Si programamos una conferencia y vienen estudiantes, pues suman puntos. Si un estudiante aborda el reto que le ha propuesto una empresa, pues suma puntos por ese reto. Es decir, al final se trata de crear una comunidad emprendedora e innovadora entre profesores, estudiantes i empreses, empresarios. Pots obtindre més informació sobre aquesta iniciativa accedint a la pàgina web del campus de Gandia i clicant l'enllaç de la Campus Jam. Un projecte de col·laboració entre l'Oceanogràfic i investigadors de la UPB pretén detectar acústicament les tortugues marines utilitzant un sonar d'escombraje lateral. Nuestra idea viene de que se utilizan las técnicas acústicas de ultrasonidos para detectar fundamentalmente bancos de peces. Se emite un pulso ultrasónico, ese pulso ultrasónico viaja de una forma muy eficiente en lo que es el medio marino, en el agua, mucho mejor que las ondas electromagnéticas, que la luz, y cuando esa onda ultrasónica choca con algún objeto que se encuentra en el agua, emite lo que es un eco. Parte de la onda que está viajando, la ultrasónica, vuelve, se retropropaga hacia donde ha sido emitida. Els investigadors de la UPB han realitzat ja les primeres mesures amb tortugues vives nedant en mar obert, aprofitant soltes d'animals recuperats per part de l'Arca del Mar i l'Oceanogràfic de València. El equipo ya tiene experiencia, el equipo de la Politécnica tiene experiencia en la respuesta de los atunes, de los peces a las ecosondas, y ahora vamos a trabajar con un animal salvaje, con las tortugas. Aquí tenemos unas instalaciones en que tenemos las tortugas en un medio muy controlado, que es muy sencillo trabajar con ellas y podemos ver las distintas respuestas a las distintas posiciones de la tortuga, a los distintos tamaños, a las distintas profundidades, y así, cuando las barcas estén en el medio natural, pueden saber si la respuesta que están viendo es una tortuga marina o no. La utilització d'esta metodologia de detecció pot resultar una eina molt valuosa tant per a la detecció primerenca com per a la realització de censos de tortugues marines. Jo soc Maite Sebastià, professora ajudant doctor del Departament d'Enginyeria Hidràulica i Medi Ambient de la Universitat Politècnica de València. Jo vaig estudiar en el seu dia Ciències Ambientals, vaig fer el primer cicle en la Universitat Miguel Hernández a Elx. Per a mi va ser un dels canvis més rellevants el passar d'una universitat amb uns grups d'alumnes molt grans
a un centre com el campus de Gandia, on teníem classes xicotetes, de pocs alumnes i amb un tracte molt personalitzat. I en acabar el projecte final de carrera, que era al mes de setembre, amb Miguel Rodilla em va sortir la possibilitat d'optar per al programa Cantera de la universitat, programa que avui en dia ja no existeix, i Miguel em va recolzar la meva candidatura i me la van donar. Aquesta va ser la forma en la que vaig entrar a formar part del col·lectiu de personal docent investigador de l'escola. No obstant, l'altre treball amb el meu company Vicent Altur sempre ha sigut una constant col·laboració que m'ha aportat moltes coses bones per a la meva pràctica docent diària. Han sigut ja 7 o 8 anys com a docent ací a l'escola. Diguem-ne que no ha sigut fàcil, que ha sigut un camí dur i intens, però per l'altra banda que me recompensa molt i m'ompli de satisfacció veure que les coses, quan un treballa i s'esforça, a poc van sortint. Pel que fa a la gent que se titula ara, jo els diria que si bé aquesta època és un poc especial, aquests sentiments són compartits sempre per qualsevol que hem sigut estudiant, perquè front a un futur incert sempre tenim aquests sentiments de què passarà. Però jo penso que s'ha de veure tot com una oportunitat. Si ens esforcem, si innovem, si no tenim por de sortir, segur que anem a trobar una eixida. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa d'avui. Esperem que allò telegrafiat hagi sigut del vostre grat. Fins la setmana que ve!